Estem a la Setmana Sense Fum. Del 25 al 31 de maig celebrem la Setmana Sense Fum per fer incís en la població, sobretot en la juvenil i en l'adulta, de la importància de no fumar. El tabac, tots sabeu que és un tòxic i per gaudir de bona salut, millor no tenir tòxics a prop. Penseu que aquesta setmana és per fer memòria, però tot l'any treballem amb el tema del tabaquisme. Com ho fem? Ho fem des de les xarxes, ho fem des de la consulta, ho podeu fer gràcies al Canal Salut o trucant al 061. Us ho explico una miqueta. Si voleu deixar de fumar, enhorabona, és la vostra oportunitat, la vostra ocasió. Només cal que ho vulgueu. I, si no podeu, sols podeu demanar ajuda, perquè, a més de la consulta amb el vostre professional sanitari de referència, podeu tindre també una ajuda amb medicaments. Tingueu en compte que deixar de fumar és difícil, però acompanyat o amb medicació sempre un se'n pot sortir. I no és perquè ho diga jo, és perquè ho diuen els estudis. Els estudis científics ho demostren que deixar de fumar acompanyat sempre és millor. Us vull també recordar que si ens demaneu ajuda, us atendrem en l'ambulatori, al vostre cap de referència o al consultori del Muster. Penseu que podeu demanar pel vostre metge o per la vostra infermera. Tant els uns com els altres us donarem indicacions. I hi ha farmàcies a la xarxa pública que també són farmàcies sense fum i les del nostre poble estan en aquest pas. Res més, només vull que sigueu conscients de que nosaltres estem aquí per ajudar-vos. Si heu decidit deixar de fumar, és la vostra ocasió. Aquesta setmana, com us he comentat, només ho recordem, però tot l'any estem oberts a fer incís en deixar els tòxics. Gràcies.